Anem a dalt i això ja et dic que ho fa tot, no? Que Kameni gairebé va tocar aquesta pilota i un per més i res més, no? Jo crec que Kameni va tenir un dels partits més plàcids. I a més, una defensa on 4 dels 3 sou jugadors del planter. Això també és un altre motiu d'orgull, no? I això va començar més no sent així, perquè aquesta temporada primer eren 3 defenses argentins i després ara ja són 3 jugadors formats al planter de l'Espanyol. Sí, sí que és veritat, no? És un orgull per la cantera, pel club, no? Jo també crec que sí que és molt bo això que surtin jugadors de la cantera i jo crec que estem responent molt bé, no? Era hora que Pochettino en aquest cas està confiant molt en la cantera i la cantera està responent. En els partits de casa queda clar, Javi, que l'Espanyol, ahir vam veure, per exemple, com tot un Barça només fa un xut a porta, que això és una cosa que gairebé mai passa, l'Espanyol ho va aconseguir ahir, és mèrit de l'Espanyol, però és que a part en aquests últims partits jugats a casa, l'Espanyol ha rebut molt pocs xuts a porta. Bueno, el que diem, no? Ja a Cornellà ens estem trobant molt bé i crec que és mèrit de tot l'equip, no? Això que no estem rebent gols, no? Perquè la intensitat és molt alta, és molt elevada i jo crec que hem de seguir així perquè jo crec que Cornellà és un fortí i ja ho hem aconseguit. Ahir, per cert, escoltàveu les instruccions de Pochettino des de la banqueta o no? Hi havia tant de soroll que els que estàvem allà a la graderia que se'ns ficava per l'oïda, ens feia fins i tot mal, tots els crits de l'afició. El sentíeu, l'entrenador, o no? Bueno, en un partit així gairebé no mires a la banqueta, no? Sí que quan tens ja alguna pilota parada o alguna cosa, mires cap a l'altre costat a veure si... I si no, algun company que sigues el que mira, t'ho diu, no? Però gairebé no mires a la banqueta perquè no hi ha... Clar, això vol dir que havíeu treballat molt bé l'estratègia i que tots la teníeu al cap i ben apresa, que no havia de corregir gairebé res. Ho teníem tot molt clar i sabíem el que havíem de fer en cada moment. I el Xica, que està fet un brau perquè avui ha vingut aquí i el veig físicament molt bé. Està cansat. Ha recuperat ja després de l'esforç físic d'ahir. Sí, bueno, ja vaig dormir aquesta nit i encara que li dones voltes al partit, no? Perquè va haver-hi molta intensitat i crec que podíem haver guanyat i no hagués sigut gens injust, no? Llavors jo crec que li donem voltes al cap i crec que podíem haver guanyat. L'acústica de l'estadi és sensacional, com deia la Raquel, i una de les jugades claus del partit és l'expulsió de Dani Alves. En el minut, acabava de començar pràcticament la segona part, quedava mitja hora de partit, més o menys, i arriba aquesta jugada, que és una jugada on José Callejón s'emporta la pilota després d'un córner del Barça, recupera Callejón, Alves l'empenta per darrere quan ja tenia una targeta groga, veu la segona, i aquí potser va ser aquell el moment on la gent va pensar ara amb superioritat numèrica, Cornellà al Prat, guanyem aquest partit. Sí, nosaltres també ho vam pensar, no? Jo crec que era un moment clau, no? L'expulsió d'un jugador que té molta qualitat i sí que és veritat que era una baixa important per ells, no? L'àrbit va ser valent perquè no és fàcil expulsar un jugador del Barça. Ja té fama de bon àrbitre, un Diano Mayenko. Si diguéssim altres noms, Iturraldes i d'aquests, no ens fiaríem gaire, però... Tampoc hi ha molt a dir, no? Era la segona targeta, era molt clara i Albert sempre és el que riu i diu que no ha sigut falta, no? Però jo crec que és molt clara. Mira, que ell gira el cap i diu que no, però sap que li ensenyen la targeta. És una empenta per la banda quan Callejón se'n va. Són moments de tensió que es viuen en els derbis i allò que dieu els futbolistes sempre, les coses han de quedar dins del terreny de joc. Ahir en van quedar moltes dins del terreny de joc. Ho dic perquè vam veure diversos moments on es van reviure imatges de derbis antics, no? L'Espanyol donant-ho tot. El Barça que tampoc baixava la guàrdia. De Baena, comentem aquest gest de Baena que intenta donar-li la mà a Messi i ho refusa totalment. Sí, són moments, es van viure molts moments de tensió. Vam veure Osvaldo, per exemple, que porta 4 mesos a l'Espanyol, i el vam veure com si hagués jugat ja 10 derbis, com si ho hagués mamat des de petit, com per exemple Javi Chica, no? Sí, no, està clar que el que ve aquí s'ha de fer com som nosaltres, no? El que estem a casa, el que som de casa, que tenim un sentiment, no? Tenim uns colors que hem de lluitar per ells i ho portem dins. Jo crec que... Mira quin pique portava Osvaldo, mira, aquí... Quin pique? L'empenta, Piqué li intentarà deixar-li anar aquí un cop de... Toma! I després al túnel de vestidors sí que aquí va haver-hi una petita melé, no? Perquè això també ha transcendit. Però és d'allò dels nervis per la tensió... No sé que van haver-hi... No tinc ni idea, perquè... Mai hi ha ningú que hi ha una baralla d'aquestes. No, però no hi era, perquè vaig quedar fora del camp, que vaig donar una samarreta a un noi de la grada que tenia una... I llavors vaig entrar més tard i no vaig veure res. Sí, ja havia passat tot. Estaven una mica enfadats els del Barça. Ahir va ser, dèiem, un derbi d'emocions i de reaccions, perquè després del partit també esperàvem amb delit les reaccions, les opinions dels jugadors de l'Espanyol. Sentirem a Mauricio Pochettino, a Luis García, però també molta atenció la resposta de l'entrenador del Barça, de Josep Guardiola, quan un periodista li va preguntar si l'Espanyol havia jugat amb més intensitat de l'habitual.
No, ¿cómo inusual? Es su equipo, es su carácter, es un muy buen equipo, insisto. No tengo nada, le doy mucho valor al punto por el buen equipo con el cual nos hemos enfrentado. A veces en Barcelona se dan por entendidas muchas cosas, pero si tenemos 84 puntos en estos momentos es porque tenemos comportamientos como estos, como el de hoy, en el cual hemos aguantado todo y más e intentado hacer cosas y a veces en el contrario también juegan y por eso doy tanto valor. Yo creo que es un empate con sabor a empate porque a victoria creo que habría sido lo merecido, pero tengo que felicitar a mis jugadores sobre todo por toda la personalidad, el punto honor, la casta, el orgullo que han sacado. Realmente hoy creo que toda la gente que ha venido al campo, quien la ha visto por televisión y sobre todo yo que comando este barco como entrenador, solamente felicitar a mis jugadores, chapó por ellos porque la verdad el trabajo y el esfuerzo que han hecho hoy es inconmensurable, ¿no? Está claro que cuando el Barça no gana, hay muchas veces que hay que ser caballero y saber que el otro equipo ha sido mejor, como nos pasó el año pasado el 1-2, todo el mundo se quejaba de la expulsión, ¿no? Pero creo que hay que descubrirse de nuevo ante un gran Español y como dijo Piqué antes del partido que la permanencia del Español no la tenía asegurada, el Barça tampoco tiene asegurado el título. Content i clar, Luis García sempre amb les seves declaracions, oi que sí? No, està clar, no? Jo crec que van voler escalfar el derbi i bueno, ho van aconseguir, no? Nosaltres no fem això, no? Nosaltres estem centrats en el partit, però bueno, Piqué és del que els agrada parlar abans dels partits. Ja coneixem declaracions seves antigues, sobretot la temporada passada, amb els seus desitjos vers l'Espanyol. Vam sortir concentrats, sabíem la nostra feina i bueno, té tota la raó en què va dir. S'ha dit també en defensa, sobretot a Guardiola, l'entrenador del Barça, que sempre és un senyor, que el Barça mai va baixar els braços en el partit i que ell va reconèixer el bon plantejament de l'Espanyol. Sí, i ara escoltem també els presidents, perquè algunes vegades són senyors fets i drets, però algunes vegades, no ho diem per aquestes declaracions que ara escoltarem, sinó per coses que hem escoltat després en el dia següent a aquest partit. Bé, coses que són realment lamentables, però ara anem a escoltar el que van dir ahir després del partit que van jugar l'Espanyol i el Barça a Cornellà al Prat i que va acabar amb empat a 0. És la rivalitat, en aquest cas, metropolitana i doncs la veritat és que hi van i volen demostrar... Més que altres partits? No ho sé perquè no els segueixo, però veritablement sí que hi van a totes i tenen l'afició que ens té moltes ganes. No han pogut emportar-se el partit més enllà de que eren 11 contra 10 i en aquest sentit estic molt satisfet de que ells, amb les ganes que tenien, no hagin guanyat i nosaltres ens hem emportat un punt molt important en aquest derbi metropolità. Avui crec que el resultat aquest és molt injust. No hi ha dret que amb les oportunitats que l'Espanyol ha tingut, i no sé si el Barça ha xutat a porteria un cop o dos màxim, però vaja, estic content amb el punt aquest perquè s'ha de reconèixer que era un partit complicat, un partit difícil, però un partit que l'Espanyol avui hagués tingut que fer els 3 punts i t'ho diré més clar, de calle. Dani Sánchez Llibre també molt clar, No sé, les declaracions de Laporta semblen una mica d'aficionat, una mica rabiós, no? Amb tot el tema del derbi metropolità, que ho diu 2 vegades, que aquesta era una broma que ja s'havia fet en el derbi del partit d'anada. Tenim la classificació, Javi. L'Espanyol 13è amb 38 punts. Va, fes-nos una porra. A quants punts estem de la matemàtica salvació? De permanència? 3 punts de l'Almeria? Jo crec que serà el de sempre, no? Sumar 41, 42 punts i jo crec que sí que estarem salvant matemàticament. Avui hi ha hagut una cosa que és que el Tenerife ha guanyat i